Això per deixar-me. Ella va i malalta i trobem en vos una llum més alta. En aquest moment ja, des de l'inici de la celebració, posem la nostra petició, la nostra pregària, la nostra alegria o el nostre mal de cap, tot en acció de gràcies davant la presència de Déu. I si tots fóssim iguals, quin avorriment de vida, eh? I hi ha de tot, uns que estan més sols, altres no tant, un que li fa mal aquí, un altre li fa mal allà...